Benvinguts a un nou vídeo tutorial de LibreOffice Impress. En vídeos anteriors vam veure com fer transicions entre diapositives. En aquestes transicions també podíem inserir un so que es reproduïa en el moment que la diapositiva es posava en marxa. També podíem fer animacions sobre els elements que hi havia dins de cadascuna de les diapositives. En aquest vídeo el que veurem serà com inserir música o sons que es poden reproduir en una o diverses diapositives. Si utilitzem una presentació que ja tenim feta, veiem que tenim diverses diapositives i el que farem serà inserir una música que es posi en marxa en una diapositiva i després haurem de decidir quan es para aquesta música o si es reprodueix durant diverses diapositives. Per fer-ho, hem de seleccionar en aquest botó de la barra d'eines, inserir àudio o vídeo i buscarem una de les músiques que tenim en MP3 preparades i com veiem s'insereix un objecte que és un requadre que això indica que hem inserit un objecte de música. Tenim poques opcions per veure, cortar, pegar i posició i tamany, alineació, seria com qualsevol altre objecte. També li podríem posar un nom, que aquest nom hauria de ser descriptiu en cas de que tinguéssim diverses músiques. Aquí podríem posar primera. Així distingiríem amb un nom descriptiu cadascuna de les músiques que tinguem. El problema d'inserir un objecte de tipus música és que si no l'amaguem, distorsiona la nostra diapositiva, perquè això no és rellevant del que nosaltres hem de presentar. Per tant, el que hauríem de fer és una de dues, o mitjançant el botó dret, organitzar i enviar a darrere. En aquest cas es veu aquest quadradet perquè n'hi ha més objectes, només ha anat darrere del primer. O si el que volem fer és simplement amagar o deixar fora de la diapositiva, com nosaltres vulguem. Després tenim les propietats d'aquest objecte, que simplement són el reproductor típic, que és donar-li a reproduir, parar o a fer una pausa o parar. I aquí podríem buscar el moment concret en què volem que es reprodueixi. Si reproduïm la diapositiva actual, podem veure que la música es reprodueix. En aquest cas, la música s'ha reproduït fins que finalitza la diapositiva. Com podríem fer perquè la música es reprodueixi directament fins que nosaltres la parem a una altra diapositiva més endavant? Doncs hauríem d'aprofitar les opcions de les transicions. En lloc de posar la música en una diapositiva, l'hauríem d'esborrar i seleccionar on diu modificar transició sense so, hauríem de buscar un altre so que seria la nostra música. Seleccionem, veiem la vista prèvia, i no la pararíem fins que comenci la diapositiva número 5. Llavors aquí, en la transició, quan s'inicia la diapositiva número 5, li hauríem de dir detenir el so anterior. En aquesta diapositiva hem dit que el so és aquesta cançó que tenim. Aquí continuaria reproduint-se el mateix so i quan arribi a aquesta diapositiva detenim el so anterior o la música anterior. Ho comprovem. Passem de diapositiva. Ara no es para. I ara quan arribem a la diapositiva número 4, la música ha parat. Aquestes serien les dues formes d'indicar que volem música en una única diapositiva fins que finalitza o posar música, la que nosaltres seleccionem mitjançant altre so, en diverses diapositives. Fins aquí, com inserir sons i música en diapositives? Si tenim qualsevol dubte, podem posar un comentari al Classroom o enviar un correu electrònic. Ens veiem al proper vídeo.